Benvinguda a aquesta nova meditació guiada on t'acompanyaré a calmar la ment. No es tracta d'aturar els pensaments, sinó de dirigir l'atenció cap a un altre lloc. En aquesta pràctica et guiaré per a dirigir l'atenció cap als 5 sentits i d'aquesta manera la fluctuació de pensaments s'anirà calmant. Comença per acomodar bé la teva postura, preferiblement asseguda, l'esquena ben estirada, en una postura de dignitat. Pots deixar les mans reposant suaument sobre les cames. Deixa que les cames s'acomodin. Projecta la coroneta cap al cel, permetent així el fluir de l'energia per tot el teu cos. Pren-te uns instants per acomodar la teva postura. La intenció d'això és poder mantenir-te en quietud durant la pràctica. No passa res si en algun moment has de corregir la postura durant la pràctica. Es tracta d'un moment d'autocura i de connexió amb tu mateixa. Per acabar de relaxar el teu cos, connectaràs un moment amb la teva respiració. Sent el seu fluir. No el forcis. Només sent. Sent el pas de l'aire fresc quan inhales i de l'aire càlid quan exhales. Aquesta acció senzilla i natural convida al teu cos a començar a aturar-se. Convida a la teva ment a pausar-se. Mentre respires, el teu cos i la teva ment reben el missatge de que ha arribat el moment d'aturar-se. No hi ha res per fer en aquest moment. No hi ha res per resoldre. Senzillament estar.
Començaràs ara el teu viatge pels teus 5 sentits. Comença per portar l'atenció cap al sentit de l'oïda, en els sons que t'arriben, els més llunyans. No posis nom a aquests sons, només escolta. Posa ara l'atenció als sons que reps en aquesta mateixa habitació. I ara, escolta els sons més propers, els que provenen del teu propi cos. Pots sentir la teva respiració, inclús els batecs del teu cor. No jutgis, només escolta. Porta ara l'atenció cap al sentit de l'olfacte. Quines olors perceps en l'habitació on et trobes? No els busquis. Permet que t'arribin. No els hi posis nom. Només respira i permet que les olors t'arribin. Molt bé. Sent ara les olors més properes. Pots sentir el teu aroma? Recorda no jutjar. Totes tenim una olor característica, igual que les flors i els animals.
Percep la teva pròpia olor. Molt bé. Porta ara l'atenció cap al sentit del gust. Què perceps en l'interior de la teva boca? Saboreja. I com abans, no fa falta posar-hi nom, analitzar ni jutjar. Només sentir. Porta ara l'atenció cap al sentit de la vista. Encara que tinguis els ulls tancats, continues veient coses, com per exemple la llum que prové de l'altra banda de les teves parpelles. És possible que vegis colors, ombres, formes abstractes. Només observa. Tot allò que veus és correcte. Vas molt bé. Anem ara amb el sentit del tacte. Percep qualsevol sensació que percebi la teva pell. El contacte de la roba sobre el teu cos. Potser notes el cabell acariciant el teu rostre o la teva esquena. La temperatura de l'espai on et trobes. La textura del terra. Connecta amb el sentit del tacte que s'extén per tot el teu cos.
Et felicito. Has fet molt bona feina. Percep ara tot el teu cos. Sent el seu pes. El lloc on estàs asseguda. Pots tornar a connectar amb la teva respiració des de tots els teus sentits. L'olfacte, el tacte, sentint el pas de l'aire acariciant el teu interior, percebent el moviment que produeix la teva respiració. Inclús amb l'oïda, sentint el so que emet l'aire cada cop que inhales i cada cop que exhales. Aquesta connexió amb la teva respiració, amb els 5 sentits, et permeten connectar per complet amb el teu cos. Dona't permís per sentir. Sent el teu cos com un punt d'anclatge que et connecta amb el moment present. I en aquest sentir, et concedeixo uns instants en silenci per a que puguis seguir connectada una estona més. És possible que apareguin pensaments. Tal i com has fet durant tota la pràctica amb els teus sentits. Només observa, sense jutjar, sense analitzar, i permet que flueixin, que segueixin el seu camí. No has de solucionar res ara mateix. Només fluir. Romandre connectada amb el teu cos i sentir. Enhorabona, has fet un gran exercici. Per anar sortint de la meditació, comença a moure el teu cos suaument, començant pels peus, els dits de les mans, el cap. Respira i mou-te de manera conscient, sense pressa. Mou-te lliurement.
Abans d'acabar, pren-te uns instants per agrair. Col·loca les mans en el centre del teu pit i agraeix al teu cos per sostenir-te. Agraeix-te a tu mateixa per donar-te aquests instants de connexió. Recorda que mantenir-se present és molt senzill. Quan sentis que els pensaments t'aclaparen, connecta amb qualsevol dels teus sentits i posa-hi tota la teva atenció, observant, olorant, escoltant, sentint, saborejant i torna a sentir com t'ancles al moment present. Moltes gràcies per meditar una vegada més amb Olivia Men. Si t'ha agradat la meditació, recorda donar-li al botó de m'agrada. M'ajudes a fer créixer el canal. I si vols, deixa'm un comentari explicant-me com t'has sentit. Namaste.